L'ermità còsmic. El Bobular viatja a través de l'espai cap al planeta Terra. En Cornelius aprofita per explicar les seves aventures a la tia Àgata i al petit Buda. No us podeu imaginar quantes peripècies hem hagut de passar junts amb Bob Butter i jo. Amb Bob Butter no he conegut una persona tan valenta i tan decidida com ell. Sempre ens ha salvat del perill en el moment oportú. Encara recordo una vegada que unes bèsties gegants menjabubobobs ens volien devorar. Sí, ja tenien el foc encès i se'ns haurien cruspit si no hagués estat per en Bob Butter. Unes bèsties que s'alimenten de bubobobs. Quina por. Ostres, el meu pare no me les ha explicat mai, aquestes coses. Per què no ho feu vos, Cornelius? Molt de gust, petit Butter. El teu pare i jo érem exploradors de l'espai. Un dia, mentre viatjàvem, de sobte ens va caure sobre una xarxa. Eren unes bèsties gegants menjabubobs. Fins i tot ja tenien el foc per rostir-nos. Ai, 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 ai. Som-hi, Cornelius, els donarem una lliçó. Vam fer servir els nostres poders per reduir els menjabubobobs fins que van quedar tan petits que semblaven joguines. I després el teu pare va tenir una pensada molt bona. Com que ja no ens podien fer cap mal, els vam agafar i ens els vam endur. Afanyeu-vos, acabo de veure una cosa ben estranya. No he pogut esbrinar de què es tracta. No t'hi amoïnis, espieu-vos, no hi ha res que se'm resisteixi. Per tots els astres del firmament, què dimonis és això? Oh, no! Alerta, alerta, situació d'emergència! Es pot saber per què fas tant de rebombori? Bob Butter, se'ns acosta un remolí còsmic, hem de mirar d'esquivar-lo! Impossible, no hi ha temps, tenim el remolí a sobre. Oh, no, de pressa, maineu les veles. Vinga, afanyeu-vos, no podem perdre temps. És qüestió de segons. Timoner, gira cap a l'esquerra! No vull lligar la corda! El remolí còsmic ha agafat els bubobobs de sorpresa. El Bobular no l'ha pogut esquivar i, vençut per la força còsmica, ha anat a parar en un planeta desconegut. On som? Quin planeta és aquest? I com vols que sàpiga en quin lloc hem anat a espetegar? Ai, quin mal de cap. Aquest planeta és fantàstic. Vine, Bluix. Vés amb compte, petit Butter. No us allunyeu gaire del Bobular. Deixa'ls jugar, no els passarà res. Vinga, Bluix, no m'agafes. Ja veuràs, et deixaré ben xoc. Està perdut. El petit Butter està en perill. Som-hi, Cornelius. Et trobes bé, petit Butter? Què han estat aquests trets? És evident que algú els deu haver disparat. Exactament. D'on ha sortit aquesta veu? Voleu fer el favor de dir-me qui us ha donat permís per entrar a la meva propietat? Això no és raó perquè dispareu al meu fill. No, papa, no és pas el que et penses. Un monstre se'ns volia menjar i ell ens ha salvat la vida. El noi té tota la raó. Jo també sóc un bubobob i els he salvat la vida perquè he vist que eren dels meus. Si no, no ho hauria fet. Ho sento, us demano que accepteu les meves disculpes. Sóc en Bob Butter, capità del Bobular, i anem a la recerca d'un nou planeta. Renoi, segons sembla, sou uns bubobobs amb molt de coratge. Que necessiteu que us ajudin alguna cosa? Doncs la veritat és que sí. Resulta que ens ha sorprès una tempesta i ens ha llançat en aquest planeta i ara no sabem com sortir-ne. Fa tant de temps que sóc aquí que em conec tots els racons d'aquest planeta. De fet, hi he viscut sempre tot sol, perquè m'agrada la solitud. Per això, quan venen forasters, vull que se'n vagin del meu planeta. I ara, si voleu trobar el camí de sortida, heu de seguir tot recte fins a arribar en una explanada que hi ha al mig del bosc. Un cop sereu allà, veureu el camí que us durà fins al llac Negre. Oh, moltes gràcies per la vostra ajuda en nom meu i de la meva tripulació. Ara mateix ens posem en camí. Adéu! Que tingueu sort! Desplegueu la vela! Mariners als vostres llocs! Timoner, sempre al mateix rumb! Endavant!
Seguint els consells de l'ermità, els nostres amics s'endinsen en les profunditats del misteriós llac negre. Quin paisatge més estrany. No deus pas saber on ens trobem. Que si sé on ens trobem, però quins acudits que tens. Estic més perdut que tu. No sé per què, però em fa la impressió que l'ermità que ens hem trobat al bosc no era un veritable bubobob. Potser tens raó. A mi també m'ha semblat veure-hi un punt de malícia en aquell ermità. Això em fa mala espina, Bob Butter. Seré a dalt observant per si de cas. Vés amb compte. El bubular continua pel fons del llac amb rumb incert. Em pariu el rumb del popular, capità! No, mantindrem el mateix que fins ara, tot i que no sabem on ens portarà. Gireu la vela! A tota màquina! Espero que no tindrem cap més problema. Ara que hi penso, on es deu haver ficat en Cornelius? Fa una bona estona que no el veig per aquí. Ha dit que anava a mirar pel telescopi. Vaig a veure si sap on som. Crec que ja sé la nostra situació exacta. Perfecte, on som? Abans he de consultar un llibre a la biblioteca. No és res important, només vull estar-ne segur. Ara torno. No hi és. Maleït Bob Butter, val més que torni a sortir a fora. Tal com havia pensat, els meus càlculs són correctes, Bob Butter. Ja sé com sortir d'aquí. Magnífic, no sé què faríem sense tu. Cornelius ens ha amagat en Bluix, és que tinc ganes de jugar amb ell. Doncs t'hauràs d'aguantar, no sé pas on és. Però com pot ser si era per aquí? Sempre vol jugar amb mi. Que potser no he parlat prou clar, en Bluix no vol jugar amb tu i s'ha acabat. I ara deixa'm estar, encara he de fer moltes coses. No ho entenc, em pensava que li agradava molt jugar. Jugar? És que només penses en això? Si tots féssim igual, això semblaria Can 60. No us enfadeu, Cornelius, si us puc ajudar en alguna cosa. No, no necessito la teva ajuda per res. I d'ara endavant no facis servir més el meu telescopi. En Cornelius es comporta d'una manera un xic estranya. I ara què vols dir amb això, Piebus? Capità, no heu notat que ho deia tot amb un to molt agressiu? Ah! D'això se'n diu tenir mala sort. Em fa l'efecte que tenim problemes amb les molècules. Anem a veure el timoner, petit Butter. Sí. Que estrany, ha entrat a l'habitació dels mapes. Què hi deu estar buscant? On hi entrà amagat el mapa? No el trobo. Ah, per fi, aquest, sí, aquest. El meu estimat mapa. Només hi he de fer uns quants retocs i el destí d'aquesta colla de bubobobs canviarà per complet. Cornelius, que busqueu algun mapa, com que he vist que entràveu aquí. Això és assumpte meu. No fiquis el nas allà on et demanen. Això és molt estrany. A en Cornelius li deu passar alguna cosa. Mai no s'havia comportat així. Oh, el telescopi. Potser és allà dalt. Per totes les molècules de l'univers aquí tampoc no hi és. Oh! Aquest és el bastó d'en Cornelius. I aquest trabuc, aquesta arma no és d'en Cornelius. Què hi fa? Ah, ara ho recordo, és el trabuc que tenia l'ermità. Juraria que he sentit un soroll, però aquí no hi ha ningú. Li he de dir en Bob Butter ara mateix. Oh, capità, perdoneu, ho sento molt. No sabia que passàveu per aquí. Què hi feies allà dalt, Piebus? Em pensava que en Cornelius t'havia dit que no toquessis el telescopi. I així ho he fet, capità. I he pujat perquè em pensava que el trobaria allà dalt, però l'únic que hi havia era això, el bastó d'en Cornelius i el trabuc de l'ermità. Això comença a ser molt sospitós. Allà dalt passa alguna cosa. Som-hi, Piebus. Ara sí que no entenc res. El soroll semblava que venia d'aquí. És com si algú tingués la boca tapada, però aquí no hi ha ningú. El sentiu, capità? Ara sembla que ve del telescopi. Quines coses un telescopi que grinyola sol. És en Bluix, és a dintre del telescopi. Doncs obre la tapa i deixa'l sortir. Bluix, es pot saber què diantre hi feies dins del telescopi? Què és allò? Sembla un meteorit. Meteorit? Això és el que tu et penses! Res, no em passa absolutament res. Vine aquí. Aquí dintre veuràs les 1000 i una estrelles.
Em temo que ja sé qui és. És l'ermità còsmic. Esclar, ara ho entenc, per això va entrar a l'habitació dels mapes. De sobte, les molècules tornen a atacar el bubular. Capità, ajuda! No puc dominar el timó! De pressa, Piebus, l'hem d'anar a ajudar de seguida. Ara mateix! I el bubular s'allunya del núvol de molècules. Oh, no hi ha manera. El timó ha quedat bloquejat com per art d'encantament. No cal que us esforceu en va. Ja us he tret del núvol de molècules. És això el que volíeu, oi? Deixeu estar el timó. D'ara endavant el bubular seguirà el seu propi camí. No us penseu que ens enganyeu. Sabem que sou l'ermità còsmic i no pas en Cornelius. No ho heu descobert fins ara? Que ingenus! Ja heu tornat a caure. La primera vegada va ser el bosc, us recordeu? Vau venir de tan bona fe que us vaig ben enxibornar. Oh, m'ho havia d'haver imaginat des del principi, però encara no és massa tard. No et sortiràs amb la teva! I qui m'ho ha d'impedir? Vosaltres no teniu escapatòria. Us torturaré al meu infern. Les flames us esperen pacientment, bububobs. Esteu perduts. Maleït ermità, li hem de parar els peus. Capità, una força ens arrossega! Piebus, vés a buscar el doctor. Corre, no podem perdre temps. No estic malalt, em trobo perfectament bé. Calmeu-vos, no us esvereu. Potser és cosa de la vista, que em podeu veure. Naturalment que us puc veure, no estic sec. Molt bé, podeu veure les flames a través de la finestra. Però de quines flames parleu, si només hi ha dues naus? No pot ser, juraria que fa una estona hi havia flames. A veure... És evident que patiu al·lucinacions, Cornelius. Us hauré de fer un reconeixement. No puc aguantar més. Quina calor. Us n'heu adonat, capità? Sembla que el bubular es para. Sí, és veritat, encara sort. Ja començava a pensar que ens rostiríem. Què fan aquests dos? Oh, Sot, es pot saber què feu? Comprovem quina és la temperatura de l'espai amb aquest termòmetre. Contràriament al que pot semblar, no hi fa tanta calor com aquí i fa fred. Qui sap si deu haver algú en aquelles naus? No sembla que hi hagi senyals de vida. Potser ens han vist i ens volen avisar d'alguna cosa. Cada cop hi ha més flames. Si no ens afanyem, encara perdrem l'oportunitat d'anar-hi. Però, capità, que us heu begut l'enteniment. Per què hi voleu anar? Doncs estic convençut que si hi anem trobarem la solució al nostre problema. El que no podem fer és quedar-nos aquí pel plantat sense fer res. Si hi ha algú voluntari pot venir, som-hi. Vingot, que se'n van! Espera'm, Sot. Teníeu raó. No hi fa gens de calor aquí fora. Potser l'ermità ens ha embruixat el bubular. Compte amb les flames, Piebus. Puja una mica si no vols que ens rostim. Aquestes flames es poden jugar una mala passada. No voldria que el bubular acabés així. Guaiteu. Una escala. Som-hi, pujarem per aquí. Nosaltres hi hem d'anar, Bob O Butter. tots o ningú. Ai, les cames em fan figa. A mi també. És possible que l'ermità ens en tingui preparada alguna. No feu soroll. Seguiu-me. Vigileu. Ai, quina por, tot això és molt fosc. Piebus, Sot, què passa? On sou? Ens espien pels forats del quadre. He vist uns ulls. Són dos nusos de la fusta. Ho sento, capità. Em pensava que... Tant se val, Piebus. On són aquell parell? Quina patacada! No cal que us unís, em fa l'efecte que aquest vaixell està embruixat. Ai, m'han agafat! Ai, corre! Ai, escales amunt! Ens ha anat un peu. Encara hem tingut sort. Guaita, el capità i en Piebus. No et separis de mi. No ens podem tornar a perdre. Hola, capità, per fi us hem trobat! Però per què diantres s'espanten? Potser s'han pensat que som els fantasmes de la nau. Per un moment m'ha semblat que eren l'Ot i el Sot. Hola, capità! No sabeu com ens heu espantat. Per què portes aquest barret de pirata? Sí, aquest barret de pirata, doncs resulta que me l'he trobat a baix mentre inspeccionàvem la nau. Compte, la politja!
Què passa aquí? Què hi heu vingut a fer aquí? A buscar possibles supervivents? Prou, digue'ns d'una vegada què vols de nosaltres. Pobres bububobs! Estan desesperats! Quina llàstima que no puguin tornar al bubular! La barca, de pressa. Hem d'anar a veure si encara és allà. Oh, muta mia, ha desaparegut. I jo diria que vaig. O potser no. Deixa-ho, no hi ha res a fer. Guaiteu, les flames que hem travessat quan veníem ja no hi són, però ara el bubular crema per tot arreu. He de confessar que això és molt estrany. No li he trobat res de normal. Heu de pensar que ha estat un xoc emocional molt fort per ell, doctor. Oh, no, mireu la nau! Déu meu, estan envoltats de flames. Quedeu-vos aquí i ocupeu-vos d'en Cornelius. Jo aniré a buscar ajuda. El capità i els altres corren perill. De pressa, què hi feu aquí parats? Per si no ho sabíeu, en Fritz i en Wilbur ja van cap allà. Vinga, Wilbur, rema, rema. Vols remar més ràpid? Anem a pas de tortuga. Remo tan de pressa com puc. Com sempre t'hauré d'ajudar. Però que s'han tornat bojos, què fan? Aquest pas no arribaran mai a bon port. No paren de donar voltes. Val més que fem un salt. Aneu en compte amb les flames. Flames? Flames? Deixonses, no voldria ser insolent, però a quines flames et refereixes? Doncs a aquelles, a les de la nau on éreu. Com pots comprovar, Fritz, a la nau no hi ha cap flama i jo diria que ha estat un producte de la teva imaginació. On sí que hi ha flames és el bubular. Guaiteu com crema. No podem perdre més temps. Els hem d'anar a ajudar. No hi ha dubte, això és cosa de l'ermità. Segons el gran llibre dels bububobs, l'ermità és un mag pervers. Li agrada fer patir aquells que profanen el seu territori. Ahà! Bob Butter, em sembla que ja ho tinc. Aquestes flames no són reals, només són visions. Potser sí, però què me'n dius de les molècules, Cornelius? Eren un efecte òptic. Aquell ermità ens ha embruixat i ens fa veure el que vol. Però no us preocupeu, faré servir els meus poders per desfer l'encanteri que hi ha sobre nosaltres. Ara, bububobs, tanqueu els ulls. Tu, ermità, mag pervers, ermità còsmic de l'univers. Prou d'encanteris, que es trenqui l'embruixament. Desapareix de tots nosaltres com per art d'encantament. Ja podeu obrir els ulls. Que bé, les flames han desaparegut! Guaiteu! Què és allò d'allà dalt? Et creus molt llest, oi, savi de pacotilla? Doncs deixa'm dir-te una cosa. No em faràs cap mal a mi. T'equivoques, maleït ermità! Et destruiré d'una vegada per sempre! Aneu amb molt de compte, Cornelius. No us hi amoïneu, soc vell, però encara tinc forces! Diantre d'ermità, lluiteu amb mi si us atreviu. No, no cal, capità. Fixeu-vos. Amb tu, au, vinga, Bob Butter, no em facis riure. No en tinc ni per començar. Gràcies! Sóc aquí! On es deu haver ficat, aquest vell? No cal que t'amaguis, em sents? Et trobaré siguis on siguis. Guaiteu, és allà, darrere de l'ermità! Ah, no t'escaparàs, covard!
és just. Ara tens avantatge sobre mi. Torna'm a la mida normal. El que tampoc no és just és que tinguis una arma i jo no. Molt bé, entesos. Jo la llenço i tu em tornes a la mida normal. Ara promet que no faràs servir els poders per desaparèixer. D'acord, tens la meva paraula. Que ingenu, ara sí que estàs perdut. Feu servir els vostres poders, Cornelius! No puc fer-ho, no puc trencar la meva promesa. Oh, no, oblideu la promesa, desapareixeu! Ràpid, Pluja, hem de salvar en Cornelius. Això no val, ets un trampós. Ara sabràs el que és bo. No m'estiris la cua, em fas mal! Si no deixes anar en Cornelius ara mateix, t'asseguro que et recordaràs de mi. Oh, no, que em penses fer? Que tens curiositat per saber-ho. Ara ho veuràs. Per favor, para, no puc resistir-ho més. Ni parlar-ne. No pararé fins que no el deixis anar. Vaja, quines coses. Sembla que els papers s'han invertit. No es pot guanyar sempre, oi? Ara em toca a mi. No, t'ho suplico, no ho facis. Tingues pietat de mi. Visca, hem guanyat. Ho has aconseguit, Cornelius. Gràcies per la vostra ajuda. Sou tots molt valents. Si no arriba a ser per vosaltres, a hores d'ara seríem mort. No digueu això, Cornelius. Sempre sereu el meu heroi. Ah, visca, Cornelius! En el proper capítol, els nostres amics viatgen cap al planeta d'en Bluix. En un somni, en Bluix ha vist que els seus pares estan en perill. Els Bubobops decideixen alliberar-los dels Brulis, els monstres que els tenen segrestats, però això no serà gens fàcil. Aconseguiran els nostres amics que en Bluix es reuneixi finalment amb els seus pares?